Sembla que cada vegada que començo aquests vídeos dic que se'ns han acumulat moltes novetats, però és que aquest mes estan molt pobres i hem hagut de cobrar per poder anar a comprar les novetats que encara no teníem. Així que una vegada més, de fet tindreu 2 vídeos d'aquests molt seguits, però una vegada més anem a comprar mangas i a fer una mica d'unboxing a veure què m'he comprat. Hola! Bon dia. Bon dia. Ja hem sortit, Déu-n'hi-do el que ens acabem de gastar, perquè després veieu que... Uf! Doncs això, que abans que m'ataqués el sol, us estava dient que ja hem fet la compra, que ens hem gastat uns quants dinerets en manga i res. I ara es veu que anem a comprar una cosa special, perquè com avui tinc festa que és Tots Sants, hem decidit que, mira, som uns coquetos, sembla ser. Correcció, no és Tots Sants, és la castanyada. I el que anem a fer tampoc té res a veure amb castanyes ni amb la tradició catalana, però no passa res. És un detallet. El lloc en qüestió és aquest, que és la Maikoko, una pastisseria coreano-japonesa que hi ha aquí a Granollers. L'has apartat de la càmera? A veure. Ja està rica. Al final sí que agafarem alguna cosa típicament català del dia d'avui. Us ho necessiteu? No pateixis. I ara sí que ja som de camí cap a casa. No sé si l'unboxing el faré ara o demà al matí perquè la llum és la que és i abans és editar un vídeo per penjar avui sí o sí a xarxes. Així que res, ens veiem en un rato. Ja estem a casa i no veieu com pesa aquesta bossa, tio. Però anem a obrir-la i a veure exactament en què m'he gastat els dinerets. Haurem de prendre la vida amb aquestes llums perquè, com ja sabeu, doncs, a l'hivern bàsicament no dona gaire la llum, així que durant la temporada hivernal probablement la llum que més veieu sigui aquesta. Abans de començar el vídeo he decidit que publicaré aquest unboxing abans que a l'anterior per la immediatesa. Aleshores, aquest intentaré que surti ja aquesta setmana i el següent doncs d'aquí una setmaneta o així. Comencem amb Ibrea, de la qual només tinc aquest volum, Space Walking With You. Ja sabeu que ens fem molt poques sèries d'aquesta editorial, però aquesta sèrie m'agrada molt. A més va guanyar el Premi Taisho del 2024, cosa que ja li dona cert caché. Bàsicament aquest manga va d'aquí el Kobayashi, que és un mal estudiant, que té una feina a mig temps i és així com una mica rebel i està a punt d'enviar-ho tota la caca. Coneix a l'Uno, que és un noi una mica excèntric que acaben de transferir. A l'Uno, a més, li agrada moltíssim l'astronomia. I bé, a partir d'aquí començarà com una relació una mica estranya, però super tendra. Per mi val moltíssim la pena. Aquí anem pel volum 3 i de moment a Japó té 4 i ja està oberta, així que tampoc trigarem molt a posar-nos al dia. I igual per mi és una obra superguai a la que poder-li donar una oportunitat i em sembla que està molt guai explicada. El dibuix no és res d'un altre món, però és que la història està xula i t'enganxa, la veritat. D'Aritzan ens vam comprar Dino-san, que bàsicament és una obra que va com d'un zoo de dinosaures. La protagonista acabant de treballar en aquest zoo i va saltant de departament en departament. Però és una obra que està molt xula. Aquí sí que el dibuix m'agrada molt. A més està com guai. És com si Jurassic Park hagués sortit bé. He de dir que aquesta obra ens estem fent sobretot per l'altra meitat que hi ha en aquesta casa. De fet, li agrada tantíssim que quan vam anar a Japó ens vam comprar això, que és el volum 2 de l'edició japonesa, perquè portava això, que és bàsicament el mapa del zoo aquest. És que és boníssim. Aquí hi ha les tarifes i et diuen on estan els dinosaures. Bueno,
Una meravella. I per això tenim el volum 2 en japonès, perquè bàsicament anàvem amb aquest mapa. I ja que estem a Marechi, aprofito també per parlar-vos de dues cosetes que m'han enviat. La primera és Immortalidad y Castigo, que és una d'aquestes últimes obres que han anunciat de la seva línia de terror, que us llegiré la sinopsis en català. La sinopsis està en castellà, d'acord? Us la tradueixo en plan simultàniament, perquè sóc una crac de la traducció. Un jove marcat per una profunda obscuritat està atrapat a una habitació d'un lofotel de Kabukicho, mentre una terrible desesperació s'alvira sobre ell. En aquells mateixos moments, a la ciutat que mai dorm, unes criatures grotesques han pres els carrers amb la fi de desfermar el caos més absolut. Arriba el primer volum d'una història salvatge, brutal, inesperada i aterridora. Doncs això, que és una d'aquestes obres de la línia de terror que està fent Arechi, que em sembla una pura delícia, sincerament, i li tinc moltíssimes ganes, segurament me'l llegeixi en breus. I l'altre que m'han enviat són els 2 primers volums de Bloody Eye, que és una obra de 3 volums i tancada, i jo aquesta obra li tenia moltes ganes perquè el guió és de Kei Koga, i Kei Koga és un mangaka que ja està publicat aquí per Kitsune amb Brutal i Trace. I és que una cosa molt guai d'aquest autor és que és forense a la vida real, per tant, no serà d'aquelles obres que són incoherents en moltes coses. És a dir, que tot allò del que ens parli a nivell forense serà superacurat. I aquesta obra és un thriller sobre un assassí en sèrie que ja m'he llegit el volum 1 i fa molt bona pinta, i de fet no em llegiré el 2 fins que no tingui el 3, que en principi surt aquest mes, perquè me la llegiré del tirón, perquè estic addicta. De Distrito vam comprar el volum 15 de Ranger Reject, que bàsicament imagineu-vos que els diumenges, en lloc d'anar a veure un partit de futbol o de bàsquet o de l'esport que us agradi, us anéssiu a veure com els Power Rangers els hi foten una pallissa a uns alienígenes. El cas és que aquestes pallisses estan completa i absolutament amanyades i serveixen ni més ni menys que per pujar els ànims del poble i fer-se ells els xulitos de pues mirad quién está aquí, somos los mejores. I evidentment la pasta, perquè tot això es fa els diumenges en un estadi i d'aquí venen entrades, merchan, etc. El tema és que això fa moltíssims anys que es fa i hi ha un alienígena que ja està fart d'aquesta situació i el que farà serà voler-se carregar bàsicament a tots els Rangers. Per si us ha quedat l'atenció la premissa i voleu catar una mica l'obra, a Disney Plus teniu l'anime. El que fa diferent aquesta obra és que en lloc de seguir els superherois, que és el que faríem en qualsevol manga d'aquest tipus, el que farem és seguir el dolent. I això li dona com un encant i una xitxilla bastant interessants. I l'altre que vam comprar és el 5 d'Estudio Cabana, que de fet ens queden només 2 per posar-nos al dia amb Japó. Bàsicament aquí tenim a la Yukari, que és la típica noia estudiosa, sèria, amb els peus a terra. I el Yusuke, que és, doncs, un noi que dona unes vibes de delinqüent que flipes. I un dia la Maki veu que ell entra en un estudi que es diu Estudio Cabana, vaja. I el segueix per curiositat. I allà veu un costat d'ell que no s'hauria imaginat mai. En plan, cantant cançons d'amor, bueno, dándolo todo. I a partir d'aquí, doncs, naixerà, evidentment, un romans, que és el que tots volíem en aquesta obra. Em va fer molt feliç quan la van anunciar, perquè real que era d'aquelles que tenia al radar, que em feien pintaza, i no m'ha fallat. De Milky aquest mes tenim molt poques coses. La nobleza de les flores, aquest shonen nominat a millor shonen del manga Barcelona, tots a votar-lo. Que bé, amb el punt de llibre, com sempre. Déu meu, aquesta obra. Amb el Déu de la nobleza de les flores arribem a la meitat del que hi ha publicat a Japó, que hi ha 20 volums ara mateix. Sakami Kami, que sàpigues que t'adoro. Ja us he parlat alguna vegada d'aquesta obra. Bàsicament és un romans entre una noia que va a un instituto bien i un noi que tothom el jutja perquè és alt i porta piercings i té el cabell tenyit, però en realitat és un tros de pa que el vols abraçar molt fort i dir-li que tot sortirà bé. És una obra que està molt ben portada, tracta l'amistat amb una sensibilitat preciosa, d'aquelles típiques que ai, però això com pot ser un shonen? Doncs és un shonen, amigues, ja està, no passa res, ho parem-ho totes. El dibuix és xulíssim, la Kaoru és preciosa, el Rintaro és un amor i compreu això perquè és boníssim. I l'altre, doncs com no anàvem a comprar això, no? Si és un volum únic de Keigo Shinzo. Sentimental Muhanno, A Collection of Short Stories. Sigui com sigui, Keigo Shinzo, ja sabeu que és un dels meus autors preferits. Hirayasumi està sempre en el top 5 de les meves obres preferides cada any, perquè és una meravella, tio. Pues tot el que surt d'aquest home, pec, què us vaig a dir? Així que suposo que caurà un dia d'aquests. No crec que trigui gaire a llegir-me'l perquè és un volum únic al final i com són històries curtes segur que es llegeix molt ràpid, però a la col·lecció. I sorprenentment, de Milky Way no hi ha res més? Em sento buida. És que normalment de Milky Way de 4 o 5 novetats no baixem.
I ara que hem arribat per fi a la meitat de les compres, és el moment perfecte per recordar-vos allò de que si us està agradant el vídeo li dongueu al like, si no esteu subscrits al canal us subscriviu i li dongueu a la campaneta per no perdre-us cap dels vídeos que pujaré. Que ja us aviso que els propers dies en pujaré uns quants i se vienen cositas, mi gente. Se vienen cositas, que estic molt nerviosa. Bueno, m'agrada una mica més aquest llom de Berserk, però no m'apassiona. Panini m'està fent unes coses raríssimes amb els lloms, com fan amb l'edició en castellà, no puc més. Però les portades no tenen el marc blanc, així que seguirem agraint aquesta edició. Us deixaré per aquí una foto de l'edició en castellà perquè veieu el marc blanc del que em refereixo. Continuem amb Berserk, amb el volum 14 d'aquesta obra de Kentaro Miura, que jo crec que és el seinen més famós de la història i que Panini ens està publicant en català. Així que, sisplau, doneu-li recolzament a l'obra, és boníssima. El dibuix és... Uf! Lo del dibuix d'aquesta obra és una passada. Penya, tots a comprar Berserk. Si volem que Panini ens publiqui més cosetes en català, tothom a comprar Berserk. A més, que és boníssima i no us en penedireu d'aquesta inversió. I ara venen dues obres de les que us he parlat ja més d'una vegada. La primera és Fumando Juntos detrás del Súper, que només ens queda un volum per posar-nos al dia amb Japó. Estic nerviosa. A veure, la història bàsicament va d'aquells dos fumant darrere d'un convini, ¿vale? Però quan us dic que ell és un oficinista despistat, és un oficinista despistat a nivell que quan la veu a ella treballant no la reconeix com a la tia amb la que està fumant. L'obra està guai, jo a més tenia moltes ganes de que arribés i la veritat és que Panini ens ha posat el dia amb Japó superràpid, així que estic molt contenta. Per ella que us surti per aquí sobre el vídeo en què us parlava d'aquesta obra, però bàsicament és com el naixement d'una estranya amistat a través de fumar darrere d'un supermercat. I un mes més! El volum 6 de Magic the Gathering, Destruye toda la humanitat, no puede ser regenerada. Ja us ho he dit moltes vegades, és un romanç a través de les Magic, menuda mierdita esto. I cada volum porta una carta pròpia especial d'aquesta edició oficial de Magic. Jo és que no sé com us he de vendre això, en plan, no hauria de fer falta que jo us vengués això. Un romanç a través de les Magic. La tia popular, que de cop és una fricarda de les Magic, podria ser jo? No, no he sigut mai la noia popular, però sí que era la que jugava a les Magic al cau. Si ja sabeu de jugar a les Magic, potser el primer volum se us fa una mica pesat, perquè la veritat és que parla bastant de com funciona el joc, però seguiu amb el 2, perquè us enganxareu, ja us ho dic ara. Confieu en mi. Trust me. I ara sí que arrenquem la recta final amb Planeta, que és de la que més volums hem comprat, de fet, i comencem a Doraemon, amb el volum 3 d'aquesta edició 3 en 1. Ens l'estem fent religiosament, sincerament, no ens hem saltat cap volum. Tot i que piqui, quan coincideix amb Naruto o One Piece, l'hem comprat. Recordeu que l'estan publicant en català, així que s'ha de recolzar el manga en català. I si volem que Planeta ens segueixi publicant coses en català, doncs ja sabeu. En aquest cas Doraemon és amb solapes i és literalment la mateixa edició en català i castellà, així que pues res, ens estem fent. De fet, d'aquest tipus d'edicions que són iguals català-castellà, ens les estem fent totes, que són Doraemon, Naruto i One Piece. Les estem comprant les tres cada cop que surten. Aquesta veritat és que em fa bastanta il·lusió tenir-la i res. Ciao! La lavanderia de Minato, mare meva, us estic parlant de coses de les que no s'havia parlat en Planeta, que bé, no? Ah! La lavanderia de Minato 5, menys mal perquè ens havíem estat un any sense volum. Entre el 3 i el 4 de la lavanderia de Minato ens havíem estat un any esperant. No sóc gens fan dels age gaps, d'acord? Perquè aquí hi ha un age gap bastant gran, però no sóc gens fan dels age gaps, però aquest està molt ben portat. De veritat, els que em conegueu ho sabreu i si no us ho dic, no m'agraden els age gaps. Però aquí sento que està com ben portat perquè el marrullero és el jovenet. El més gran està com supercentrat, en plan, aquest noi té 17 anys, no és una persona amb la que tenir una relació romàntica. És plenament conscient i cada vegada que té un pensament intrusiu incorrecte, l'intenta allunyar. Però és que aquest cabronet, li posa molt complicat. Molt complicat! De fet, l'obra comença que el Shin va a l'últim curs de l'institut, és a dir, que té 17-18 anys, i segueix amb que ell va a la universitat. Vull dir que tampoc us penseu que és un superbebè. El Minato és un noi, no és molt gran tampoc ell, deu tenir uns 20 i pico. Vull dir que tampoc us penseu que és... A veure, és que és un age gap gran perquè al final dels 18 als 20 i pico que tingui el Minato són edats una mica complicades. Però jo us dic, lo guai és que el Minato sempre intenta com allunyar el Shin. És que és tan pesat el Shin, és que de veritat que... A mi em fa molta gràcia com el persegueix. I és molt graciós també com el Minato es queda una mica amb el cul trencat moltes vegades amb les coses que li diu al Shin. És en plan, què? Com? Quan?
I una cosa molt guai que té la lavanderia de Minato és que té guionista i té il·lustradora. Hi ha un text llarguet que fa, de fet, la guionista. I això em sembla molt guai. L'obra està xula, té unes portades que em tenen obsessionada i el dibuix és que m'agrada molt. És que és tothom molt guapo en aquesta obra. Ui! Uns abdominals. És que hi ha una second couple també que m'agrada molt. És graciós. És que te'l pinten sempre com un viejales, pobret. I no és un viejales. Però a mi m'agrada moltíssim la lavanderia de Minato. Em sembla un manga molt cutie. Jo crec que si us agrada Barreres del Corazón, us agradarà la lavanderia de Minato. I, de fet, aquesta obra té un live action que està molt bé, m'agrada molt com actuen els dos. I un dels dos és idol a Japó. Ara us posaré per aquí tot de fotos. De fet, al grup del que és idol, el de la lavanderia de Minato, n'hi ha com 2 o 3 més que també han fet bé les a Japó. Donar-li una oportunitat, està molt guai. I ja entrem amb els 2 últims, que seran manuals, ja us ho dic ara. El primer és The Dangerous Convenience Store, que de fet amb això m'agradaria treure un tema, i és que no entenc per què amb el coreà i el xinès es mantenen els honorífics. No ho entenc. Si en japonès es mantenen els senseis, els senpais, els chans, els kuns, els sans, no entenc per què amb el coreà hem de mantenir els hyon. És que a més són com uns honorífics com complicats també, no? Perquè hyon és algo que li pot dir un noi a un noi que acostumen a ser com nois de la mateixa edat, o ajushi, que ajushi és com senyor. En xinès estan mantenint els geges, que és com igual, és com dir... És que s'ha arribat a traduir com a germà gran, cosa que tampoc entenc, perquè jo crec que hagués sigut com millor posar el nom com es fa en japonès i punto, igual que amb això, igual que amb el hyon i amb l'ajushi, perquè gege és com germà gran, però no és ben bé com germà gran, és el que jo li diria a un noi que és més gran que jo. Si és una noia que és més gran que jo, li diré jeje, Didi seria com germà petit, però és que no és ben bé com germà petit, també serveix com a germà petit, en realitat és com per referir-te a un noi que és més petit que tu, per tant no té com una traducció que aquí fem servir, per tant no entenc per què hem mantingut els geges o els ajushi o els hyons. Si ja quan venim del japonès que aquí, que s'han publicat tropocientos mil mangas, no s'ha mantingut cap senpai, no entenc per què aquí s'ha de mantenir. Bueno, no sé, palles mentals meves. És que en aquest cas, a l'ajushi s'acostuma a com fer servir quan estan en situacions una mica spicy i a mi, sincerament, em fa super fora de la lectura. I, a més, sento que són barreres per nous lectors haver d'anar llegint ajushi. Jo entenc que et fa sentir super pro, en plan... Jo sé què vol dir ajushi, però per altra banda penso, imagina't que ets una persona que t'agrada moltíssim la literatura fantàstica i et ve de gust ficar-te en el dammei i et trobes un goge i dius goge? O un hermano mayor i tu en plan, what the fuck? Com que hermano mayor? ¿Es su hermano? ¿Esto es un incesto? I no és com aquests honorífics que no tenen traducció i amb això em passa igual, imagina't que et ve com molt de gust llegir-te un BL així una mica spicy, perquè a més de manuals coreans ens han arribat bastants spicies i de cop és com ajushi. Per què? Mafiós, noi que treballa en una convenience store... Well, passen cosetes, però molt green flag tot plegat, No us penseu que és un rotllo wet sand o under the green light, per exemple. Per mi això és molt green flag. És molt cute la història, els protagonistes són molt guais i a mi m'està agradant molt, sincerament. El dibuix és xulíssim, però bé, això no és cap novetat en els manuals. Ho he de fullejar així perquè he vist molta censura. Recordeu, per si no ho sabeu, que els coreans van com els còmics que tenim aquí, en plan el mateix sentit de lectura. A mi a vegades em peta una mica el cap quan estic llegint un manhwa i de cop passo un manga perquè em desquajaringo jo una mica. I ja per acabar, Cherry Blossom After the Winter. Han trigat un munt a publicar això. Jo tenia unes ganes de llegir-me'l que flipeu. El volum 2 i últim d'aquesta obra de Pangwu que jo ja m'havia llegit. Jo crec que el volum 1 ja me l'havia llegit perquè m'havia vist el live action i em va agradar bastant i vaig començar-me'l. I em sembla que poc després van anunciar que s'anava a publicar aquí, així que ho vaig deixar i l'he comprat. Com faig amb totes les obres que m'estan agradant o que m'agraden. És un vera de 2 volums. És que és com una barreja entre enemies to lovers, childhood friends to lovers, companys de pis to lovers. És una barreja una mica estranya. Bàsicament són ells dos que viuen junts, d'acord? I aleshores ella es pensa que ell l'odia molt i a més és un pobre pringadet al que li fan bullying. I aleshores van a la mateixa classe, però en realitat, com us podeu imaginar, aquest no odia aquest.
És el first love, oh my gosh. Però, clar, ell, pobret, no suma 2 més 2. I res, és molt cutie, aleshores és com una mica enemies to lovers, perquè ell es pensa que són com una mica enemies, perquè es pensa que estan enfadats. Childhood friends to lovers, perquè de petits eren superamics, de fet les seves mares eren com molt amigues, es moren els seus pares, ell s'ha de mudar amb ell. I aleshores és quan ell comença a sentir que no li cau bé a ell. Però, spoiler, no. I també és una mica, doncs això, una mica, no? Companys de pis to lovers, perquè en realitat viuen junts. El dibuix és molt xulo, jo crec que la història està ben portada i això caurà quan acabi aquest vídeo, jo crec. I ja estaria. Déu-n'hi-do la torre que us he hagut donar avui perquè jo sé tot el que he comprat, sé tot el que he gravat i mare meva per editar això. Com us dic, hi ha una altra de compres que anirà la setmana que ve, però enmig tindreu un altre vídeo. Igualment, com sempre, si hi ha algun tipus de vídeo que us agradaria veure, deixeu-me comentaris perquè jo sóc tota oïdes i tota ulls, en realitat, perquè us llegeixo. Intentaré fer-vos cas, intentaré fer si em demaneu alguna cosa. Segueixo treballant en tot això de ser vlogger. Se'm dona bastant malament, jo ho sé, però ho intento amb tota la passió del meu cor, us ho prometo. De fet, un altre dels vídeos que han de caure en breus en aquest canal és un vlog de fa uns mesos ja, però és que tenia molt contingut gravat i per editar-lo, i tot i així estic super poc satisfeta perquè em fa molta vergonya treure la càmera i sento que hauria d'haver tret la càmera en més moments, però bueno, no passa res. Jo crec que ja està. Doncs que ara teniu aquest vídeo, en breus tindreu un altre, la setmana que ve tindreu unes altres compres, però en aquest cas són les anteriors que vaig fer, i un altre que ja us he dit que és un vlog que també arribarà d'aquí no molt. Uf, jo us ho he dit a la mitja part, però se viene, mi gente, ¿eh? Se viene muy fuerte. O sigui, no us podeu... Ah! Es ve moltíssim coses que tinc moltes ganes de que passin. Estic molt nerviosa, sincerament. Espero que tot surti bé i poder-vos-ho compartir d'aquí no molt. La veritat és que vull que sigui un secret, like, fins l'últim moment, però estic molt contenta. Pel Manga Barcelona m'agradaria fer un blog, però no sé si ho sabeu els que em seguiu a YouTube, perquè no sé si em seguiu a les altres xarxes, que ja que dic les altres xarxes, us recordo que tinc xarxes a literalment tot arreu, així que si us agrada el meu contingut, doncs em podeu seguir i veure més contingut meu encara. Recentment he entrat a treballar de Vir com a community manager i estaré tot el Saló del Manga treballant, així que no sé molt bé com serà aquest Saló del Manga perquè m'agradaria veure les presentacions de novetats de les altres editorials. Jo em gaudeixo moltíssim les presentacions de novetats de les editorials i cridar com la histèrica number one cada vegada que anuncien alguna cosa. A veure, tinc algun parell d'idees per vídeos que vull que surtin pel que queda d'any, però com sempre, si vosaltres teniu alguna idea de la qual us agradaria que us parlés, doncs deixeu-me comentaris, perquè realment m'interessa moltíssim la vostra opinió i, sincerament, crec que està guai poder fer vídeos per vosaltres. Que ja està, que ja em callo, que es ve molt contingut al canal. Una vegada més, si us ha agradat el vídeo, doneu-li el like, subscriviu-vos al canal si no ho esteu i doneu-li a la campaneta per no perdre-us cap dels vídeos que aniré fent, i que milions de gràcies per haver aguantat fins aquí, perquè la turra deu haver estat intensíssima, però bé, és que fangirlejar és la meva passió, gent, ho sento. Moltíssimes gràcies i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!